Dissabte, a quarts d'una del migdia, representants de DINCAT, organització sota la qual s'aixopluguen més de 300 entitats que vetllen pels drets de les persones amb discapacitat intel·lectual i del desenvolupament, es dirigien cap a la delegació del govern espanyol al carrer Bergara. El seu objectiu era entregar un manifest denunciant la situació actual que, segons ells, pateix el col·lectiu per part de les administracions, tant espanyola com catalana. A Catalunya hi ha 47.000 persones amb discapacitat intel·lectual, que junt amb les seves respectives famílies van quedar despatxades de la delegació amb un tiquet d'espera d'una hora. Una metàfora clara de la situació en què es troba el col·lectiu i de la gestió de la problemàtica per part dels nostres governs, segons denuncia DINCAT. Aquest fet era la culminació d'un acte de protesta en el que famílies de persones amb discapacitat intel·lectual volien alçar la veu davant dels mitjans de comunicació convocats al Col·legi d'Advocats de Barcelona. Em sembla molt injust que amb el desgast que tenim les famílies i els cuidadors, tant físic, psicològic com econòmic, a aquest desgast li hem de sumar el desgast de passar-nos la vida lluitant contra les administracions. Em sembla molt just. Dificultats per accedir als serveis bàsics, problemes de mobilitat interna dins d'aquests serveis, impagament de la llei de la dependència, deutes de famílies a les que el govern català els reclama diners que, segons ells, no haurien d'haver cobrat anteriorment. No hay plaza de ninguna de las maneras, entonces mi hija pues está en casa, después de haber trabajado 20 años. Aquesta plaça es va demanar l'any 2008 i després d'anys em contesta una carta i em diuen: encara li interessa la plaça? I dic: vaja, quina pregunta em fan? Dic: si l'he demanada estic esperant que me la donin. La nena encara hi és. I diu: bueno, doncs digui per escrit que sí que li continua interessant. Vaig anar directament i dic: me l'empleni vostè aquest paper, bé? Sí, m'interessa, això era l'any 2011. Estem ara i ara tot parat, no hi ha res. Dic: ah, vale, molt bé. Si és que parat què vol dir? Parat que jo tinc de parar de pagar impostos? Jo penso que els nostres governants s'haurien de replantejar molt seriosament cap a quin tipus de societat volem evolucionar i, si encara els queda una mica de consciència moral, veure quins deures i quines obligacions tenen envers els ciutadans amb més necessitats i amb discapacitat, en aquest cas. Moltes gràcies per la seva atenció. En Joni ha treballat durant 11 anys en una empresa ordinària, en una empresa d'electrònica. Aquesta empresa, malauradament, el passat mes de gener va fer fallida econòmica i va plegar. Des d'aleshores en Joni està a l'atur i aquesta gran experiència de treball li ha portat moltes coses a ell. Li ha portat un augment de la seva autoestima, un tracte amb una sèrie de companys que li han ajudat a tenir més seguretat en ell mateix i, en certa manera, ell s'ha sentit important al poder aportar un sou a casa. Ara mateix ell se sent poc útil per si mateix i poc útil per la societat. Els retards que tenim de la dependència, aquests imports que ens deuen, que ens han reconegut que tenim el dret a cobrar-ho, si algun dia prescriuran, perquè no tenim dret mai de demanar-ho per escrit. Són uns diners indispensables per la família, perquè la majoria de les circumstàncies és una necessitat especial que es tradueixen en més gastos i, d'altra banda, tenim menys ingressos. Demanem a la Generalitat que li pagui la mariola que ell deu perquè tingui la possibilitat de disfrutar dels mateixos drets que altres nens. Moltes gràcies. Aquest és el primer de diversos actes amb els quals DINCAT busca informar i conscienciar de l'actual situació administrativa de les persones amb discapacitat intel·lectual i del desenvolupament. Aquesta pinya, com us diem, té una connotació simbòlica i és que tots vosaltres, pares, mares, germans, cosins, amics, sou la xarxa de suport de les persones amb discapacitat intel·lectual i del desenvolupament i sou la xarxa que subjecta també els seus drets. Sou la veu d'aquelles persones que no poden parlar, però també avui tindrem la veu de les persones amb discapacitat intel·lectual que sí que poden parlar per elles mateixes i defensar els seus drets. La simbologia és aquesta, el pilar són els drets de les persones i elles mateixes i vosaltres la xarxa de suport.
Els nostres drets no quedaran